Per una banda, vols que pugi la gent perquè Prades és un poble turístic i, per tant, necessitem el turisme. Però, per l'altra banda, pateixes perquè hi pugui haver algun rebrot. Per tant, intentem posar mesures de seguretat, com és l'entrada al municipi amb aquesta entrada i sortida, la recomanació de l'ús de les mascaretes, que ara ja és obligatori, i hem repartit aquí al nostre municipi, tenim una informadora, que hem repartit més de 4.000 mascaretes. Més que preocupant, hem d'estar alerta. La situació és una alerta. Hem passat d'unes fases d'un confinament molt dur i molt estricte, hem anat desconfinant per donar a partir de que les dades eren més positives, tornar a una certa nova normalitat, i per tant el que hem de fer ara és estar atents. El virus circula, el virus està entre nosaltres, i no podem tenir aquella falsa sensació de que això realment ha passat, perquè no ha passat. Estem treballant aquest decret llei que aprovaríem avui mateix, per tal de tenir aquesta capacitat reguladora que ens permeti, en base a això, dictar la resolució que ens permeti de manera immediata, si pot ser demà, millor que demà passat, poder prendre aquestes mesures i que se'ns autoritzi per part del jutjat. Recordem que és una mesura que el que busca és, a partir d'unes dades epidemiològiques, a partir d'una realitat de la presència del virus en certs territoris del nostre país, d'uns brots greus que hem d'aturar i que hem de prendre totes aquelles mesures que ens permetin protegir la salut i la vida dels nostres ciutadans i ciutadanes, per nosaltres era molt important no perdre ni un minut i, per tant, vàrem actuar igual que en el seu dia vam actuar amb la Conca d'Òdena, que se'ns va autoritzar per part d'un jutjat sense cap problema.